són els membres més joves del projecte Voces, interpretant la cançó Firework, de Katy Perry. Ho fan a l'Espai Jove Les Basses, en les classes de cant que dirigeix el Pablo, director i fundador de Voces. És un projecte que usa la música com un medi d'integració i de cohesió social. Y va dirigido pues a todas las personas que quieran tener un momento con la música y un momento para cohesionarse y un momento de hacer cosas juntos como comunidad. Actualment formen part de Voces prop de 450 alumnes d'entre 4 i 17 anys i les modalitats per gaudir de la música són diverses. I és que, a més del cant, els alumnes poden aprendre a tocar diferents instruments de corda o vent, i fins i tot s'hi fan tallers, com per exemple aquest, en què es pot conèixer la música tradicional catalana. Vaig conèixer el projecte i em va semblar molt interessant i vaig veure que era una manera de compartir la música i d'aprendre molt més amb altra gent. Un amic m'ho va recomendar i m'ha agradat molt. Aprenc a tocar instruments, a llegir partitures, a cantar millor. Jo toco un instrument de vent. Molts dels alumnes no havien tingut mai l'oportunitat de tocar un instrument i recorden el primer moment en què van poder fer-ho. Vaig al·lucinar perquè mai m'havien parlat d'aquell instrument. Em va fer bastant il·lusió tocar-lo. No és el típic lloc on fas música i toques en un concert un cop a l'any. Aquí estàs més a gust, et sents com més a casa. Sense el treball desinteressat i voluntari de l'equip, la tasca de Voces no hauria estat possible. Ara, que ja fa 10 anys que promouen la música com a element integrador, desitgen obrir-se a més espais de la ciutat.